Hello. How are you today? My name is Marty. El Martí el vaig conèixer a P3. Era un nen amb una paràlisi cerebral, un nen amb unes dificultats d'aprenentatge importants, i el primer que ens vam plantejar i el que més costa d'entendre en un entorn ordinari, d'escola ordinària, és el tenir present sempre les capacitats de l'alumne i no les discapacitats. És a dir, el que més ha de prioritzar és allò que l'alumne sap fer i no allò que no sap fer. Un cop tinguem determinat el que sap fer, podem posar eines i recursos perquè cada dia aprengui més, millor i garantir sempre un aprenentatge funcional i autònom. Molt bé, 2 per 5. Molt bé, Martí, 1 per 3. És un nen que té molta memòria, tant visual com auditiva, i això li permet fer aprenentatges repetitius i memorístics de nivell fins i tot superior al que li pot tocar. 2 per 2, 4, 2 per 3, 2 per 4, 8. Ells se sap en aquest moment fins a la taula del 14, quan estan fent fins a la taula del 5 a la classe, els seus companys no saben com fer-ho i li pregunten. El Martí m'ajuda amb les sumes portants. Sí. Vam parlar del 6 o 7 i ja sap fins la del 14. Sí. Aquests són els meus companys. Ignasi, Emma, Toni, Carla, Júlia. Ell ens pot ajudar a moltes coses. Hi ha coses que li costen i hi ha coses que no, com per exemple l'inglès, les taules de multiplicar, els dictats i tot. A nosaltres, el Martí treballa igual que nosaltres, però ell no pot escriure i ell ho fa amb la tablet, l'ordinador i tot això. Martí, pel millor amic del col·le, és molt maco i me l'estimo molt. I ara, Martí, el poses al mig i els expliques com va, perquè ho puguin fer ells també. Com va, Martí, aquest joc? El grup que té un alumne amb discapacitat a la classe és un grup privilegiat. Els valors que té i la dinàmica que genera un alumne amb discapacitat no hi ha cap altra manera d'ensenyar-la. S'ha de viure. O sigui, la diversitat s'ha de viure i una classe com més diversitat tingui, més aprendrà. De fet, el futur d'una societat inclusiva passa per l'escola inclusiva.